Sono qui per ascoltare, scrivo il dottor Silvestro Carlo, che sta in una zona di Gara Calavacciata, da Molcai Frems, però anche dedicata a queste persone, e a me particolarmente, mostro la madre, io ho questa condizione perché questa semina chimica, abbiamo fatto un momento di sintesi, speciale lei, diciamo, voglio presentare Antonio Mercato Porto Castus, figlio di Joan Castus e di Maruja Antonet, che va néixer a Gara el 1962 i que va viure lligat a la mà del vostre germà perquè venia de família. Tots ells estaven arrelats a la seva vida marinera, com a mariners, patrons, armadors, peixaters, propietaris de barca, a la ratllada. Antoni, per qui no el conegui gaire, que fa anys que no és per aquí, o que es clar i un punt de vista, va participar activament en la vida social i cultural d'Espalda, sobretot lligat a la música, una afició que quan ell va muntar un dia quan fèiem cafè, va començar en el saló de Casa Monges, fent les primeres classes que jo faig en el dia 9 de Quintero, una jove de 19 anys. Una afició que, a part dels anys, s'ha completat estudiant instruments com el piano i l'espanyol. Una afició que va ser reconeguda per tothom perquè a la banda de música tocava també en el musical Segrella i que també participava en les orquestres que feien els actes religiosos. A banda de tot això, la seva tasca professional és tan important i està lligada a la mà. Està lligada a la mà perquè, a part de passar de mariner amb el Milment, on el seu pare és patró, va estudiar a la Facultat Nàutica de Barcelona, d'on va sortir llicenciat en nàutica i transport marítim i capità de la Marina Mercant. Llavors va marcar fent pràctiques oficial a l'empresa estatal del Carbó, on transportava carbó, ciment, maïs i altres coses, viatjant per tot el món, Japó, Estats Units, Indonèsia, cosa que, assenyalant-se de la seva terra, va fer que tornés i aconseguir feina a la presa mediterrània com a oficial per al transport de passatgers i càrrega, on feia de gent des de Barcelona, València, Eivissa, Malò, Argèlia i Marroc. Després va passar en els despatxos ser representant de la Transmediterrània a Itàlia, on era el supervisor d'operacions de tot el Mediterrani. I després el van nomenar director de recursos operatius i de recursos humans del Mediterrani per part de l'empresa Acciona del Mediterrani. I actualment és el delegat de la Mediterrània a totes les Balears. Per tant, és una persona totalment lligada a la mà, en aquest cas. Res plus, només vos vull donar les gràcies per ser aquí i vos trobar-vos en el temps.